Què passa, mites? Tot a lloc? Avui la cosa va de seleccions. Doncs, nois, ens trobem al 1983, concretament el 21 de desembre. I, nois, què creieu que us porto si us dic que vaig amb aquesta samarreta que, tot i que és del Mallorca, és pel culo? No sé, però m'ha encantat que l'àrbitre sigui un viejo, tio. Sí, Els pantalonets també són molt guais, Hòstia, l'he vist molt passat de voltes, Mira, Adri, però aquest vídeo és vell i no està en 4 terços, en plan quadrat. Encara es veu prou bé. I ens surt aquí el marcador superguai, Sí, això ja, vamos. Doncs sí, i just quan estàvem parlant que gairebé no ens ha donat temps ni de dir res, ja veiem Espanya avançant-se contra Malta. Estem veient el famós partit del 12-1 d'Espanya-Malta, quan aquí veiem un xut enverinat de Malta que empata el partit, un 1-1 entre Espanya i Malta, que nois, aquest partit és famós perquè al final va ser un 12-1, però per què creieu que Espanya necessitava un partit tan gran en quant a diferència dels dos equips? Ostres, Ni idea. Doncs perquè Espanya arribava a l'última jornada de classificació per l'Eurocopa de l'any 84 amb els deures per fer. Portaven 11 punts i Holanda, que anava primer de grup, portava 13 punts. En aquella època, el primer classificat de grup per victòria només es donaven 2 punts i només es classificava a l'Eurocopa el primer de cada grup. Per tant, Espanya havia de guanyar i per la diferència de gols havia de guanyar de 11 o més gols. I de moment, com veiem aquí, que al minut 30 ja van 3-1, que no ens ha donat temps gairebé ni de parlar dels gols que hi ha hagut. M'he fotut tot una mica de lío, Total, que havien de guanyar de 11 gols per classificar-se per l'Eurocopa. Exacte. Aquí veiem Espanya amb un fort xut des del costat dret de Poli Rincón, només començar la segona part, perquè aquest 4-1 és només al minut 47. Tio, aquest porter no para res. Quasi bé cada xut és gol. A mi el que em sembla heavy és que o sigui, això en el futbol actual, tio, marcar 11 gols, o sigui, ho trobo, vamos, impossible. A més, aquest porter, m'agrada que hagis dit que no sembli porter, perquè fins i tot va sortir en un anunci de la cervesa Amstel d'Espanya, de sent un bon amic, perquè gràcies a la seva actuació Espanya va poder fer història i classificar-se per una Eurocopa que tenia molt i molt difícil classificar-se. Tu, tio, aquesta gent està comprada, tu has vist el defensa? Ja. És com el FIFA, que es tenen al terra així random, saps? Sí, segur que el FIFA s'ha basat en la defensa de Malta. Aquí veiem, perdoneu nois, al minut 62, gol d'Antonio Maceda, que és el 6-1, i just pel minut següent, córner a favor d'Espanya, que Espanya treu ràpid, i el mateix jugador, Antonio Maceda, amb un cop de cap, ara sí, aconsegueix el 7-1. Aquí que veiem a la grada un colors verds és perquè estem a l'actual Benito Villamarín, en l'època del Manuel Ruiz de Lopera, per tant estem a la ciutat de Sevilla, i 7-1 al minut 65, i un nou atac per Espanya, aquesta vegada al minut 76, amb una bona jugada de Santillana per fer el 8-1. Que bo, Santillana, No, Poli Rincón, ha sigut Poli Rincón. Ja m'he confós de gols, hi ha tants gols en aquest partit. Ja. Anava a dir, Santillana no era dels llibres aquells de col·le, de deures? Sí, Aprofitava, feia deures i marcava com just marca ara. Amb aquest xut amb l'esquerra, el porter gairebé ni veu. És que jo de Malta només he vist aquell gol, jo crec que no ha passat ni de mig camp, no? En el partit, perquè vaya tela. I el gol aquell és una mica de rebot. Tot i que sembli que estigui comprada a Malta, el conjunt dels Països Baixos, tant el conjunt com la premsa ja van dir que va semblar normal i que era que un equip, en aquest cas Espanya, era molt més superior i que la cagada va ser d'Holanda de no haver guanyat de més de 5-0 com havien fet a la jornada anterior. Què ha passat? Aquesta vermella no entès res, tio. Jo tampoc. Ha sortit al pla i de cop l'hem ficat. Doncs sí, just ara aquí veiem el 10-1 i la grada en aquell moment estava embogint completament i aquí, ara sí, ha sigut Poli Rincón, que al minut 78 feia el 10-1. Clar, si queden 2 gols i quin minut és per fer 2 gols? Doncs estem ara al minut 80, just quan la rematada amb la cama dreta de Manu Sarabia aconsegueix fer el 11-1 i ja tota Espanya pràcticament estava ja volcada en que només marquessin un gol més. Si és el pare, 10 minuts per fer un gol, no? És el pare del Sarabia? De l'Eder? Pues aquesta és una bona pregunta. Però bé, aquest tenien 10 minuts per fer un gol, no? Ara aquí? Sí. Aquí hem vist ja una ocasió fallada, una porció que ha aconseguit treure la selecció de Malta. I aquí unes centrades davant d'esquerra i la rematada per sobre el travesser i Espanya cada cop més es veia
que anàvem passant els minuts, ens trobem al minut 83. I aquí... Al Penalti? moment pensar que havia pitat penal, i ara sí, gol de Juan Señor al minut 84. Aquest gol és molt famós perquè el comentarista de l'època d'Espanya, de la televisió espanyola, va saltar amb un gol! Gol de Señor! Que era un comentarista com molt pla i de cop i volta va trencar-ho amb aquest crit espectacular que encara avui en dia es recorda bastant per les teles. Que van marcar 5 gols Santillana, 5 gols Rincón, i després els altres, els de més, no? Quasi, Van ser quasi. 4 de cada un i els altres 3 són 2 d'Antonio Maceda, un de Manu Sarabia i un de Juan Señor. I aquí ara que tot el públic estava, es volca directament al camp. I aquí ve lo graciós que la selecció de Malta, després d'haver fet el ridícul completament, van intentar impugnar el partit perquè havia saltat la gent al camp. Però aviam, després del partit que t'has marcat, mínim et mereixies un 12-1. Què nois, què us ha semblat aquest partit amb tan pocs gols? A mi em sembla un tongo total i absolut, però bueno, també és cert que amb l'11-1 al marcador abans no fan el 12è, s'han vist un parell o 3 d'ocasions clares que ha costat d'arribar al gol definitiu, però no sé, molt plàcid, això. Jo no, tot i així no ho definiria com el partit perfecte, perquè al final jo crec que si els marquen un gol ja és com... Per mi no seria partit de futbol perfecte perquè els han marcat un gol. Per mi si haguessin quedat tots a 0 hagués sigut com el 10, però igualment, tio, és brutal, és una païssa històrica. Precisament això és una païssa històrica que, bueno, al final volia portar-vos un partit diferent i per un moment aquí portem partits més igualats, però bueno, m'agrada que us hagi agradat i espero que a tots vosaltres us hagi agradat i que li doneu molts likes a aquest vídeo, doneu a subscriure a aquest canal i com sempre diem aquí, al canal de Mítics, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit! Adéu, adéu! Adéu!